classificat i subcampió de Catalunya, l'atleta de l'Amba. I primer campió, sempre campió de Catalunya. Segon classificat i subcampió de Catalunya, l'atleta d'atletisme. Els hi falta una volta. Mentrestant ja, atletes sub-10 masculí, sisplau, si no ho heu fet ja, passeu per cambra de requeriments. Alba Capell, l'atleta del Penedès, és la primera classificada en aquest moment, seguida de Júlia Irurtia, també del Penedès. I de Júlia Cerezo, de Lluís Mataró. Molt bé, Berta, carinyo. Vinga, Berta. Entre les primeres. El grup organitzador fins ara té una millor classificació. Plat. En una de les categories masculines. Seria la primera medalla per al grup. Efectivament, Alba Capell, del Penedès, campiona de Catalunya, segona classificada. Júlia Irurtia, del mateix club, hi ha hagut un canvi en la posició de podi. Finalment serà Núria Rutjan, del Casanenca, la que arriba en tercera posició. Júlia Cerezo, finalment, acaba quarta, l'atleta de Lluïsos. En gran cursa de l'atleta local, sisplau. Alba Capell, si pots passar per aquí, zona de micro, que fem un parell de preguntes, Alba. Ja tenim els sub-10 masculins a punt de prendre la sortida, però tenim aquí l'Alba Capell, la campiona de Catalunya més petita d'aquest matí. Alba, des del principi has començat a córrer, com si se t'escapés l'autobús, no? Què passava? Sí, bueno, és que jo aquí he començat perquè jo volia fer la meva carrera, el meu ritme, i cada puntet més anava augmentant més. Escolta, i tu, a part del cross, què és el que més t'agrada de l'atletisme? A mi també m'agraden molt els 1.000 metres, en pista coberta i aire lliure, perquè també soc campiona de Catalunya. I ja tens prou paret per penjar tantes medalles, tot i la teva edat tan jove que tens? Sí, bueno, l'estanteria està tota plena. Comprarem un altre aviat, sí. Molt bé, moltes gràcies, Alba, i moltes felicitats, i que segueixi la teva trajectòria ben llarga en l'atletisme. Gràcies. Bé, doncs a punt de començar la darrera cursa del Campionat de Catalunya, en aquest cas sub-10 masculí, farà la mateixa distància que les nenes, una volta de 1.125.